Bona nit. Un plaer. Senyor Gil Matamala, vostè què veu més factible en el cas que ens ocupa? Que s'acabin acostant els presos, que els deixin en llibertat condicional fins al judici o cap de les dues opcions? Bé, l'opció de l'acostament sembla la més probable. Si és que hi ha alguna cosa raonable en aquesta història, seria un pas previ, probablement, i ara la possibilitat d'una llibertat fins al moment del judici ja és més difícil de preveure. La primera és en certa manera previsible, la segona és, al meu entendre, més aviat improbable. La demanda que ha anunciat el Parlament de Catalunya contra el jutge Llarena, creu que té sentit i que té opcions de prosperar? Ha presentat una denúncia. Una denúncia. Que no és el mateix que una demanda. No, ni una querella. És a dir, simplement el que ha fet el Parlament, pel que jo sé, és explicar unes situacions, fets, posar-los en coneixement de la justícia i esperar que reaccioni d'alguna forma l'autoritat judicial competent davant d'uns fets que en principi poden ser qualificats d'infraccions a drets fonamentals i drets concretament de persones que ostenten una representació política elegits pel poble, representants per tant de la ciutadania, uns drets que es consideren vulnerats. Simplement s'ha posat en coneixement, per si no ho sabien, però d'una manera formal i explícita, aquestes vulneracions. I quin recorregut té? Políticament em sembla molt rellevant, molt important, és una actuació política, per descomptat. Jurídicament, tal com estan les coses i tal com està el poder judicial i tal com estan aquestes causes en aquests moments, hi ha una fase molt avançada, diríem. No soc massa optimista en un resultat favorable. La situació de presó preventiva dels Jordis i de la resta de polítics ha contrastat molt aquesta setmana amb la sentència i la condemna del cas Nóos d'Iñaki Urdangarín i com ha passat tot aquest temps mentre esperava l'ingrés a presó. Què us ha semblat? Que el dia 23 de juny he d'anar a Soto del Real i primer passaré per Vallecas. Per anar al referèndum. Sí, espero que em deixin votar. Quan algú des de fora de Catalunya parla amb aquesta contundència de la situació que us afecta a vosaltres directament, com ho sentiu? Home, és d'agrair, no?, veure que realment hi ha algú que s'atreveix a fer un discurs diferent del que sembla que està establert, no?, per mitjans de comunicació i per tothom. I la valentia que manifesta aquest senyor és d'agrair, no? He de dir que a mi, moltes vegades a la presó hi ha una comuna de los presos del franquismo, que són persones que van estar a les presons franquistes i que alguns d'ells, com el Pablo Mayoral, es van salvar d'una pena de mort, perquè al final va haver-hi un indult. I hi ha molta gent a Madrid, com el Javier Baeza. Vull dir, aquest col·lectiu, per exemple, que a vegades parlem de la solidaritat catalana, però aquesta gent madrilenya també m'ajuden a mi anant fins a Soto del Real. Vull dir que a verlos hay los, només cal saber-los buscar com feu vosaltres amb el programa. No, i el bo és que vulguin tenir un discurs públic, no? Perquè hi ha molta gent que s'atreveixin a parlar. Que en privat sí que manifesta aquesta línia, però que públicament no s'atreveix, no? Us agraeixo molt que hagueu vingut, a totes dues. Sé que aneu fins dalt, que esteu desbordades i moltes gràcies per haver vingut a Preguntes Freqüents. A convidar-nos. Adéu. Avui sí que et faig els petons. Senyor Gil Matamala, escoltàvem el capellà de Vallecas parlant de la llibertat. Per vostè, què és la llibertat? La llibertat, bàsicament, és la capacitat de decidir per un mateix sobre les coses que li pertoca decidir, que corresponen a les seves aspiracions, als seus ideals,
sense sofrir o patir cap coacció externa que li impedeixi el desenvolupament de la seva personalitat i dintre d'uns marcs establerts col·lectivament, que naturalment, en certa forma, tota llibertat té els seus límits en la llibertat dels demés. Per tant, hi ha d'haver-hi una certa regulació també d'aquesta ànsia de capacitat de decidir. Ara, des de fa uns mesos que se sent tant a parlar de falta de llibertat, de repressió, per vostè, que va viure tan de prop una època on realment hi havia falta de llibertat, com va ser el franquisme, la transició, creu que és justa aquesta comparació, aquesta terminologia que s'està fent servir? És just comparar, naturalment, establint unes diferències de grau i d'intensitat. Quan parlem de repressió, és evident, entenc, que és lícit i legítim parlar actualment de repressió política, perquè el que s'està perseguint de forma a través de la justícia, dels mitjans policials i judicials, són expressions polítiques, bàsicament. Per tant, en aquest sentit, és lícit parlar de repressió. Ara no podem banalitzar les paraules i els conceptes i considerar que el grau de repressió política i social que hi havia i cultural que hi havia durant el franquisme era molt, molt superior. L'Anna Gabriel és lliure? No, en aquest moment no és lliure. No pot, en principi, decidir sobre la seva tornada en aquest país. El seu país és el seu. Hem llegit aquesta setmana una carta oberta que li enviava, li escrivia a través de VilaWeb. Sí. L'Anna és fora, és a Suïssa des del 17 de febrer. Vostè hi ha pogut parlar en aquests mesos? Hi he parlat per telèfon i per aquesta espècie de cosa... Per Skype o per FaceTime. Em sembla que es diu Skype, que permet no solament comunicar, sinó veure la persona. Però en realitat, únicament una, la veritat que no, només en una ocasió. Diu en aquesta carta que l'Anna va ser molt valenta marxant. Quins riscos corria si es quedava a Catalunya? El risc és imprevisible. Aviam, si ens movem en un terreny de racionalitat, evidentment l'Anna Gabriel no ha comès cap delicte en sentit estricte i per tant no tenia per què marxar del país. Això seria una visió estrictament d'agafar els textos legals i coneixent molt de prop, jo puc parlar perquè la conec bastant en aquesta persona, sé perfectament que en la seva actuació no hi ha cap no existeix cap fet que sigui constitutiu de delicte. Per tant, podríem dir que en aquest sentit seria un acte gratuït l'haver marxat i parlar de risc. El fet és que ens movem des de fa bastants mesos en aquest país en una situació d'irracionalitat i de trencament de conceptes bàsics. No hi ha de convivència, sinó de conceptes jurídics bàsics que hem après a les facultats de dret i que han estat la base dels sistemes legals i jurisdiccionals d'un país democràtic. Això s'han produït unes vulneracions en el moment en què ella decideix marxar. Ja era evident que no servien una visió racional estrictament basada en els fets i en els textos legals, no servia per preveure quina podia ser la seva situació personal i, per tant, entenc que és perfectament en el seu cas legítim, com el dels demés persones que van optar per la mateixa via, el decidir que preferien ser lliures, moderadament lliures en un país estranger, que no per poder seguir la via que ja havien seguit en aquest moment concret els dos Jordis. I el compromís polític on queda quan es decideix marxar? Això ja no puc contestar-ho, ja és un problema
suposo que és la seva opció, la seva decisió. Jo tinc la impressió de que el seu compromís polític deu ser intacte i que farà el que cregui que ha de fer en el compliment d'aquest compromís, però no puc això ja entrar en aquest terreny. Ara, a Catalunya, què hi veu? Hi veu, després de tot el que ha passat des de l'1 d'octubre, hi veu rebel·lia? Hi veu conformisme, potser? Hi veu il·lusió, encara? Bueno, hi ha de tot. Realment la societat catalana és molt complexa, molt variada, i trobem tota classe de persones, de reaccions i de... Si ens movem en el terreny del que hem anomenat el sobiranisme o el procés independentista, jo veig que hi ha bàsicament una voluntat ferma i persistent, com a mínim, de mantenir intactes les conviccions i els plantejaments que havien impulsat a tot aquest procés. Em sembla que no hi ha conformisme. Hi ha voluntat de persistir, que naturalment això a la pràctica tingui es manifesti d'una o altra manera és diferent, però en el fons, en el món, els 2 milions i escaig de persones que van anar el 1 d'octubre a votar i que el 95% van votar a favor de la independència, les veig des d'un punt de vista de convicció i de compromís tal com estaven. I els altres milions de catalans que no van anar a votar, com els veu? Tenen els seus legítims i absolutament lícita manera de veure les coses d'una forma diferent i d'actuar en conseqüència amb els seus, amb les seves ideologies, la seva voluntat política, etc. Amb això no hi ha cap problema. Diuen de vostè que és l'etern rebel. Què vol dir ser rebel? Bueno, una mica... No ho sabia què es diu això de mi. S'ha escrit. S'han dit diferents coses, però aquesta no la coneixia. El que sí que puc dir és que tinc una tendència a anar contracorrent, això sí. I sempre trobar-me al costat dels que volen més anar, volen canviar les coses. Sempre m'he trobat en aquest sentit. I com que normalment aquesta voluntat de canviar les coses tropeça amb certs obstacles, doncs la rebel·lia, si s'entén per rebel·lia o aquesta voluntat de no conformar-se amb el que hi ha per intentar canviar-lo, doncs em reconec, en fi, accepto l'expressió de rebel. Per què no ha volgut fer mai el pas a la primera línia d'acció política? Bé, això seria qüestió d'explicar massa, potser, els meus antecedents familiars, les vivències de la meva infància. Jo he passat les vivències de la Guerra Civil i he viscut el franquisme des del primer dia fins a l'últim, o sigui que íntegrament. Això fa que, evidentment, i sobretot de la part més dura del franquisme, estic parlant dels anys 40 i 50, una actitud de rebel·lia comportava uns riscos, aquesta vegada sí que racionals, totalment. I això feia que si volies actuar o d'alguna manera canviar les coses, era molt convenient no deixar-se veure massa, no donar la cara, no ser tan transparent com avui la gent actua, i això em sembla un fantàstic progrés. O sigui que jo més que res diria que tinc una història de clandestinitat molt llarga, de fer les coses sense que se sapigués que les feia i sobretot que jo era el que les feia, que m'ha creat potser una forma de ser, de no voler manifestar-me com a protagonista, i és possible que alguna vegada hagi refusat tenir un paper més vistós o més visible. Fins ara, a última hora, potser ja els molts anys que tinc i la sensació de que
les coses, si no les dic ara, ja no les diré mai més, doncs es manifesto d'una manera més clara, potser. Tota la meva vida he procurat no ser en primera plana el protagonista. De fet, això, algú que també el coneix molt bé, com és el David Fernández, sí, també el defineix com un clandestí de sí, tota la vida. Sí, i això crea uns vicis també, uns vicis de comportament. Sí? Sí. Per exemple? Aquesta certa incomoditat d'explicar-se públicament. Però ara se sent còmode. Que no la sento en aquest moment, jo dic que he canviat. I he canviat gràcies, entre altres, al David Fernández, que va tenir en un moment donat la idea d'escriure ell les meves memòries, ja que jo no estava disposat a fer-ho, doncs ell ho va fer per mi. I per tant, doncs, a partir del moment en què vaig poder abocar el David Fernández i l'Anna Gabriel, conjuntament, que són els que van fer aquest treball, una mica la meva història, la meva biografia, doncs, i que això s'ha fet públic en un llibre, doncs, esclar, he perdut aquesta reserva que fins ara tenia. Abans parlava del franquisme i ha fet referència molt breument. Diu, no sé si crec que ho diu vostè, però ho diuen altres també, que som la generació de l'amnèsia. Què ha passat? No hem sabut estudiar, no hem sabut valorar tot el que s'ha viscut en aquest país fa 40 anys. S'ha volgut passar pàgina massa ràpid? On és l'error? Sí, em refereixo a la generació de l'amnèsia. És simplement la generació a la qual no se li ha explicat la història recent del país, no se li han explicat els antecedents. No tenen cap culpa, ningú se li pot exigir l'esforç de trencar les barreres del silenci, i un silenci absolutament provocat i promogut des del poder. Per tant, efectivament hi ha hagut una voluntat de no explicar el franquisme, si es tracta d'això. De passar pàgina, considerar una etapa que es pot passar en dues pàgines o dues frases, i diu que va ser una època molt dolenta, que no hi havia llibertats, i ja és un fet passat, això s'ha superat, la democràcia neix l'any 78, sorgeix de zero, sembla que no hi ha abans, no importa el que hi havia, ni el que ha passat, ni el que la nova situació recull i conserva de l'anterior, tot això ha quedat voluntàriament ocultat. No se'ls ha explicat als joves, ni a les escoles, ni als instituts, ni a les universitats, i s'ha provocat un cert desconeixement. Jo crec que és necessari, hi ha molta gent que ho està fent, recuperar aquesta memòria per entendre, per saber on estem, hem de saber d'on venim. Doncs per saber on estem, volem seguir també parlant amb vostè, entre altres coses, de l'actuació del jutge Llarena i de molts altres temes, però farem una pausa, senyor Gil Matamala, i ara seguim. Hey mama, look at me, I'm on my way to the promised land. August Gil Matamala, del franquisme, que s'ha deixat allà, en un racó, per no remenar, tot i que sembla que comença a haver alguns gestos. Per exemple, el País anuncia que el govern de Pedro Sánchez està preparant la sortida de Franco del Valle de los Caídos. Això és un gest, només? No passa d'aquí, creu? O hi ha alguna cosa més al darrere? No ho sé. És un gest, òbviament. És un gest que ha tardat 42 anys en produir-se, per tant, no sé si és un gest o és ja una... En fi, és la pròpia força dels anys i de la història que obliga a resoldre aquesta anomalia, no? Anomalia que un dictador feixista tingui un lloc a disposició de ser visitat, de ser honorat, de prestar-li pleitesia, portar-li flors i corones, celebrar misses. És com si
l'Adolf Hitler tingués un lloc a Berlín, no? A la Cancelleria, a les ruïnes de la Cancelleria, on encara ara el tinguessin allí perquè els seus seguidors que n'hi ha poguessin saber que és un lloc de pelegrinatge. Per tant, 42 anys, francament, és ja... Potser és una cosa d'aquestes tan madures que al final ha caigut. Aquest nou govern de Pedro Sánchez té, entre d'altres, tres exmembres de l'Audiència Nacional asseguts al Consell de Ministres. Els jutges no haurien de quedar-se en el món de la justícia? Aviam, ens hem passat últimament, en els ambients jurídics, em refereixo, ens hem passat els últims mesos bastant de temps criticant i, en fi, explicant que no era bo el que en diem la judicialització de la política. Això sembla que molta gent hi estava d'acord, que la intervenció dels jutges com agents polítics directes intervenint en les seves resolucions en l'àmbit polític, com s'ha produït tantes vegades, que això no era bo, això no era criticable. Ara ens trobem que s'ha donat ja un pas més. Ara ja són els jutges els que governen. O sigui, abans es queixàvem que els jutges intervenien massa en política o que les seves resolucions influïen, tenien massa incidència en la vida política, i ara ja els trobem governant directament. En fi, jo crec que, evidentment, no és normal. Això no és una situació normal. Els jutges normalment no accedeixen als llocs de govern. Em sembla bastant obvi que són poders absolutament que s'han de mantenir cadascun al seu lloc, i aquest trasbàs de polítics, va haver-hi un altre intent en temps del Felipe González, quan el jutge Garzón també el van portar en el govern, no com a ministre, però en un lloc important dintre del Ministeri d'Interior i Justícia, i va ser un fracàs, precisament, perquè els jutges no crec jo que la seva, ni per la seva formació ni per les seves característiques normalment socials o de procedència, etc., ni per els seus coneixements, no han d'estar al govern, han d'estar als tribunals de justícia. Del jutge Garzón no en guarda un bon record, vostè? Bueno, del jutge Garzón guardo records també complexos i contradictoris. Tot és contradictori, vull dir, els anys que tinc m'han permès comprendre una cosa claríssima, que és que les coses no són mai totalment blanques o negres. Això és una evidència. I les persones, segons com te les mires, les veus des d'un punt de vista, i segons com te les mires, el jutge Garzón va fer algunes coses bones i valentes en el seu moment, però va fer sobretot va ser el que va inventar això que deia, parlant la mare de la judicialització de la política, el va iniciar ell. És a dir, va convertir el seu jutjat d'instrucció número 3 de l'Audiència Nacional en un factor que intervenia directament en un aspecte de la vida política del país, com era el conflicte a Euskadi. I en aquest sentit, doncs, determinades actuacions i comportaments del jutge Garzón han creat una sèrie de precedents dintre de la manera de portar les causes penals, molt negativa pel respecte dels drets i garanties del justiciable, en aquest cas. I, d'altra banda, esclar, vull dir, si el jutge Garzón el mirem des de l'Argentina, des de Xile o des de l'Uruguai, el tenen allí com un veritable ídol, perquè efectivament va fer una feina
molt important d'iniciar una sèrie de processos utilitzant els mecanismes del que se'n deia la justícia universal, és a dir, que qualsevol país podia, en casos de delictes de genocidi o contra la humanitat, doncs intervenir encara que estigués fora de la seva competència jurisdiccional. Però ja dic, dintre de el nostre món, el seu pas per la diversitat nacional durant tants anys ha creat una sèrie de vicis que no sé si ara és el moment d'entrar més en detall, però que efectivament des del meu punt de vista i que ens els trobarem ara que són claríssims en els processos actualment que estàvem comentant abans, no? Que és, per exemple, la utilització de les mesures cautelars com a manera de prejutjar, convertir les mesures cautelars, que són simplement situacions, decisions molt provisionals per acotades a resoldre qüestions concretes, es transformen en veritables condemnes anticipades, com és la presó preventiva. O bé la utilització de els famosos que va inventar el jutge Garzón, un mitjà de prova que es va inventar, que es deien les pericials d'intel·ligència, que era una cosa que està completament fora de la llei de procediment d'enjudicament criminal i que consisteixen en utilitzar els informes dels cossos de seguretat, concretament d'un departament de la Guàrdia Civil, informes sobre els fets que s'han de jutjar. I utilitzar això com a prova, com si fossin uns pèrits que en sapiguessin més que els jutges per valorar els fets i els donen als fets una valoració dels fets que han de jutjar. Això és una aberració. Els jutges han de conèixer directament els fets i valorar-los segons el seu criteri, la seva imparcialitat i la seva independència i no basar-se en que els donin la valoració feta per part d'uns suposats experts que són simplement membres dels cossos de seguretat de l'Estat. Això ho va inventar el Garzón. El jutge Llarena se l'està acusant des de diferents sectors de prevaricar. Vostè creu que està prevaricant? Bueno, la prevaricació és un concepte molt, molt difícil de precisar. És quasi impossible de demostrar que un jutge prevarica. És quasi impossible. Únicament si se'ns pogués demostrar que una resolució seva la fa en benefici propi, llavors, aquí hi ha la prevaricació. És a dir, si en surt beneficiat directament de la resolució que ell pren, llavors podríem dir que aquí teníem una prevaricació clara. I això, el que més, el jutge aplica els seus criteris, i equivocats o correctes són els seus, i, per tant, pressuposar que ho fa amb mala fe, amb voluntat de perjudicar, que això seria la prevaricació, no? Com ho demostres? Quina és la intenció? Ja en el jutge Llarena hi ha aspectes que, esclar, que no sé si es poden considerar que entren clarament dintre de la prevaricació, però que d'alguna manera s'hi acosten bastant i per això se'n parla en els mitjans jurídics de la possibilitat d'accions per prevaricació, que és quan el propi jutge en les seves resolucions es manifesta com a víctima dels fets que ell considera delictius. És a dir, si es considera com a víctima, vol dir que ell se sent perjudicat per l'actuació del... I aleshores, el fet de posar-ho com a... Això ho ha dit en diverses resolucions i interlocutòries resolent peticions de llibertat o de... Ell es considera víctima de l'actuació dels empresonats.
Aleshores, clar, això és una cosa que un jutge no ho pot... Vull dir, si realment és així, el que hauria de fer és renunciar, o sigui, deixar la responsabilitat, apartar-se, recusar-se o acceptar la recusació, perquè si ell es considera víctima, de cap manera pot ser imparcial. I el fet que no ho faci seria una prevaricació. Però jo dic que és difícil el tema. Li faria moltes més preguntes, però tinc quatre periodistes aquí que em matarien. Comencem per tu, Sergi. Sí. Bueno, primer dic que, hòstia, un luxe total tenir un referent de la lluita antifranquista un dissabte a la nit en un programa a TV3. Absolutament. No? O sigui, que és un luxe. Per això prefereixo que parli el Gil Matamala. Vostè va viure... Un dels primers desafiaments de desobediència civil no violenta contra el franquisme, que va ser la vaga dels tramvies del 51, va ser advocat d'obrers durant la transició i durant el franquisme. Per tant, com deia, ha fet moltes coses en la clandestinitat, sap de què se'n parla, però avui volia saber la seva opinió sobre els problemes per fer activisme social no violent avui dia en aquest estat espanyol de cert retrocés en llibertats, en drets, en llibertat d'expressió, no? Els Jordis, dos activistes a la presó provisional des de fa 8 mesos, no? Avui el raper Valtònic i el Pablo Hasél condemnats a presó per les lletres de les seves cançons. Tuitaires que també acaben condemnats. Com definiria l'estat de salut democràtica actual a Catalunya, a l'estat espanyol? Pobre. Pobre. En una paraula, pobre, no? Pobre. Pobre. I sobretot, en perill de convertir-se en miserable. I per què? Per què podem dir-ho, això? Bueno, perquè, esclar, s'està criminalitzant conductes que són simplement exercici de drets. I això és el que la democràcia precisament és tot el contrari. És a dir, si hi ha uns drets reconeguts constitucionalment dintre de la Constitució espanyola i dintre de tota la legislació internacional sobre drets humans, com són el dret de reunió, el dret d'expressió, el dret de manifestació, el dret de participació política, etcètera, etcètera, si això són drets i si l'exercici d'aquests drets en la pràctica, el posar-los en la pràctica, no en el paper, en el paper, en la Constitució, i seran els anys que sigui, i diran sempre el mateix. Parlo de la pràctica. I això es criminalitza, doncs ens trobem en que s'està negant el principi de la democràcia, que és la democràcia és el sistema que ha de garantir precisament l'exercici dels drets. Això és una definició com una altra. I què es pot fer per defensar aquests drets? Ho dic perquè, clar, ara ens... No tenim gaire temps, Sergi, per obrir debats ara. Són drets que estan desapareixent, que estan caient, però, clar, què hem de fer? Denunciar-ho, de moment, com estem fent en aquest moment. Vinga, una pregunta, si pot ser breu, Patricia, sisplau. El nou govern, no?, que quiere dar una imagen de cambio... ha elegido de como ministro de Interior al juez grande Marlaska, que da poca imagen de cambio, ¿no? Viene con una reprimenda, ¿no?, con una sentencia europea en la que parece que hizo la vista gorda, ¿no?, que dejó pasar unas denuncias de torturas por parte de una serie de presos. No sé hasta qué punto conoce usted este caso y esta sentencia sobre la actuación del juez grande Marlaska. Claro, la duda que se nos queda es, ¿de qué sirve llegar a Europa si después esa persona, que ese funcionario que fue recriminado por Europa por una mala actuación, puede seguir ejerciendo de juez y llegar a ser ministro? ¿Qué le parece que haya sido nombrado también? Ya, en alguna manera, ya, yo ho he explicat des d'un altre punt de vista. Crec que un jutge no ha de ser ministre, al principi. Bueno, pero... Ara, a part d'això... Vulneración de derechos humanos. El grande Marlaska, efectivament, ha tingut molts anys un lloc molt important dintre de l'Audiència Nacional. Va començar de jutge d'instrucció, va passar a magistrat de sala, després va ser el president de la sala penal de l'Audiència Nacional,
És a dir, que té una història que s'ha caracteritzat per una extremada duresa en les seves resolucions aplicada a delictes, en aquests casos delictes no discutibles, com són els actes de violència armada que s'han produït en el País Basc, però que hi ha hagut en la seva actuació com a jutge de l'Audiència Nacional ha demostrat sempre un cert plus de severitat per damunt de la mitja del promig, no? O sigui que, i després una cosa molt interessant, per exemple, té una llarga història de denegació del principi de reagrupament dels presos, en aquest cas dels presos d'ETA, que porten anys i anys reclamant complir el més a prop, les seves condemnes el més a prop possible de la seva residència, no? I sistemàticament ho ha anat denegant sempre que ha pogut, presentant tota classe d'objeccions a la possibilitat que això fos així. És evident que no és una decisió d'ell, del jutge, però que els informes que feia cara a les institucions penitenciàries i cara al govern de la improcedència del reagrupament, doncs han tingut una gran influència en que no s'arribés a fer. En aquest sentit, jo trobo que no és una bona senyal per ara. És una persona també molt adaptable, també ens consta, també és una persona bastant adaptable a les situacions en què es troba i hem d'esperar a veure què fa. De moment no ha fet res. Maiol Roger. Bona nit. Bona nit. Què tal? Ara vols que parli jo, com si pogués dir alguna cosa per respondre al senyor Gil Matamala? Em temo que no, però vaja, he pres alguns apunts, perquè ja saps que a mi m'agrada venir aquí els dissabtes. Ets molt aplicat. Clar, que hauria fet si no jo un dissabte, no tinc res més a fer que venir aquí. I a més m'ho passo bé, ja ho saps. Bé, ha fet una definició el senyor Gil Matamala, bona nit, ha fet una definició de Skype que m'ha encantat. Ha dit aquella espècie de cosa, crec que seria una definició que hauríem d'aplicar a altres coses incomprensibles, com per exemple el govern de Pedro Sánchez, aquella espècie de cosa. Tu li has dit que no havia estat mai a primera línia política, li va venir de poc perquè va ser 85è a la llista de la CUP el 2012, 4 milions de vots i ja ho hauríem tingut. I hem parlat molt de franquisme, ha recordat que l'únic referèndum sobre si Espanya havia de ser un regne el va fer Franco, curiosament aquella cosa també va quedar lligada, que s'han trigat 42 anys, o que s'està trigant 42 anys en decidir què s'ha de fer amb el Valle de los Caídos, que si la decisió de Griezmann se'ns ha fet llarga, la del Valle de los Caídos de Franco, ja ni m'ho explico, i ha destacat que això del Valle de los Caídos no s'entén perquè és com si Hitler tingués un lloc a Berlín. Allà on es va suïcidar Hitler hi ha un aparcament i aquí els franquistes se'ls va mantenir l'aparcament i el cotxe oficial en la majoria dels casos. Bé, què més? Ha dit que aquest país en qüestions de drets democràtics és pobre i en perill de convertir-se en miserable. Jo afegiria que hi ha massa pobres i, per desgràcia, també massa miserables. I en l'actualitat judicial ha dit que el jutge Llarena és imparcial, perdoni, és parcial, que no sé com ho haurà notat, i ha recordat que Grande Marlaska és un nom però mai serà un elogi. Bé, sobre el senyor Javier Baeza, un parell de punts, ell ha dit que Jesús feia desobediència, només cal recordar aquella escena de la Dui del Temple de Jerusalem, i no seguirem comparant cristianisme i el procés perquè les dues coses són qüestions de fe cada dia més. Després ha dit que li agradaria que el retaule fossin pantalles de plasma per veure el futbol. A mi m'ha agradat perquè això lliga l'Església Catòlica amb el veritable Déu, que és Leo Messi, però tothom peca i ha confessat que és del Real Madrid. Bé, en tres avemaries li perdonaríem. Per cert, va ser company de Pedro Duque. Quines dues visions del cel tan diferents, no? Entre un capellà i un astronauta. Bé, per acabar, un parell de comentaris dels periodistes. Patricia López. Estàs generós avui, trobo. Què? O sigui, el senyor Gil Matamala, el capellà, els periodistes també. No vols? Si no... Et queden 30 segons. Vale, dos apunts. Patricia López i l'Arda de Paredinha, excel·lent, amb la secretària d'Estat de Seguretat, ha dit Ana Botella. Hi ha hagut dues persones que quan han sentit aquest nom s'han desmaiat i ha afegit Gómez. I Israel García Juez s'ha queixat que el 20 de setembre es van arrasar tres cotxes, Fernando Alonso ho fa cap d'estar d'estafa, i bé, ha dit que els fets delictuen malament i que la presó està bé, demostrant que ha fet, si em permets una broma amb el nom, d'Israel García Juez, fiscal i advocat. Gil Matamala. Carai.
Carai, generós el públic, també, eh? Avui hi ha generositat per tot arreu, eh? Què has fet, Durant? És per contrast, perquè el senyor Gil Matamala ha estat tan bé i jo regular, i en contrast queda tot equilibrat. Senyor Gil Matamala, un autèntic plaer conèixer-lo i escoltar-lo, i bé, aquesta lliçó de vida i d'història que ens acaba de donar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins la propera. Ara farem